Hola, sóc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català de manera entenedora, aquest és el teu canal. En aquest vídeo veurem una introducció per entendre què és l'herència i el polimorfisme dins de la programació orientada a objectes i en concret com aplicar-la en Python. Anem a veure-ho. Recordes els pilars bàsics de la programació orientada a objectes? En aquest vídeo ens centrarem sobretot en el que és herència i polimorfisme. Anem a començar per l'herència. Què és l'herència? La programació orientada a objectes permet crear classes que poden heretar propietats, mètodes i comportaments d'altres classes ja existents. L'herència en Python s'aconsegueix per mitjà d'una sintaxi senzilla que involucra la creació d'una classe nova que hereta atributs i mètodes de la classe pare. Per crear una classe filla en Python, simplement afegim el nom de la classe pare en parèntesi després del nom de la classe filla, com veurem en els propers exemples. Què ens permet l'herència? Sobretot això, reutilitzar funcionalitats sense haver de tornar-les a escriure i especialitzar comportaments, afegir o modificant funcionalitats a la subclasse. Aquí tenim un exemple concret pel que fa a l'herència. Tenim la classe pare, que seria animal, i després creem les classes filles com són gos i gat. Fixeu-vos que entre parèntesis posem el nom de la classe pare. D'aquesta manera estem indicant que gos és una classe filla d'animal. Com utilitzem això després? Aquí fixeu-vos que hem definit A, G i T, hem instanciat els objectes animal, gos i gat i després hem cridat el seu mètode parlar, on específicament, depenent de cada objecte, cridarà al mètode parlar d'una manera diferent. Si jo faig a.parlar, farà un so, l'animal, però si jo crido a t.parlar, que fa referència al gat, això em retornarà miau, perquè és un gat. Què es pot heretar? Una classe filla pot heretar de la seva classe pare atributs, que serien les variables de la instància, mètodes, i també el que pot fer la classe filla és afegir nous mètodes o sobreescriure els antics. Aquí tenim una paraula clau que és super. Què fa la paraula super? Super ens permet accedir a la superclasse i ens servirà de manera per cridar a la constructora de la classe pare. Per exemple, aquí tenim la classe vehicle. La classe vehicle seria la classe pare i després la classe cotxe seria la classe filla. Fixeu-vos que la classe cotxe jo puc fer una crida a la superclasse posant super, entre parèntesis, punt, init i després afegir marca. Per què m'interessa que vehicle contingui marca i model? Per tant, agafo l'atribut de la classe pare cridant a la constructora. L'herència va molt lligada a lo que és el polimorfisme. Anem a veure què és això. El polimorfisme és un concepte fonamental dins de la programació orientada a objectes i significa literalment moltes formes. És una característica que ens permet utilitzar objectes de diferents classes de manera intercanviable. Això significa que el mateix mètode o funció pot ser utilitzat per diferents tipus d'objectes, sense preocupar-nos per conèixer els detalls exactes de cadascun. A Python, el polimorfisme està estretament relacionat amb l'herència i un altre concepte que es diu superposició de mètodes. Què és això de la superposició de mètodes? És un concepte que està molt relacionat amb l'herència i el polimorfisme, com hem dit, i és clau per entendre com es poden adaptar comportaments en subclasses. És una tècnica que ens permet modificar el comportament dels mètodes heretats de la classe pare a la classe filla. Això s'aconsegueix en definir un mètode amb el mateix nom a la classe filla com a la classe pare. Ara això ho veurem en un exemple. Quan s'anomena el mètode a la classe filla, l'intèrpret de Python cercarà la definició del mètode a la classe filla primer i si no la troba, la buscarà a la classe pare. El millor això és veure-ho amb exemples. Aquí tenim un exemple senzill de polimorfisme. Tenim la classe pare, que és figura, i després tenim les classes filles com és quadrat, cercle i triangle. Fixeu-vos que totes hereden el mètode àrea, però cada classe filla l'adapta a
el que és el seu tipus, perquè no és el mateix calcular l'àrea de la classe quadrat que l'àrea de la classe triangle que l'àrea de la classe cercle. En el cas del quadrat, el que fa és definir el mètode àrea de manera que multiplica costat per costat. Però, en canvi, cercle, el que fa és que afegeix un nou atribut, que és radi, i el càlcul de l'àrea, òbviament, és diferent. Vale? El retorn no és el mateix en la classe cercle que en la classe quadrat. I el mateix fem per triangle. D'acord? Amb això es veu clarament com jo reutilitzo el mètode definit en la classe figura, que és la classe pare, i l'adapto a les classes filles segons la necessitat de cada classe filla. Seguint amb el mateix exemple anterior, creem un mètode que accepti qualsevol objecte del tipus figura. D'acord? Seria, per exemple, calcular àrea. Calcular àrea és una funció, un mètode que accepta una figura, sí? I sobre això calcular l'àrea. No m'importa si és un quadrat, si és un rectangle, si és un cercle. I després, com ho passem a la pràctica? Imagineu-vos que jo creo 3 instàncies, la instància quadrat, cercle i triangle. Veieu? I entre parèntesi li poso el que necessita l'objecte per ser creat, els atributs que necessita. Un quadrat necessita només la mida d'un costat, un cercle necessita el radi, en canvi un triangle necessita 2 paràmetres, que seria la base i l'altura per calcular l'àrea. I després faig la crida a lo que és calcular àrea. Quan jo crido calcular àrea, simplement li he de passar com a paràmetre l'objecte al qual jo vull calcular l'àrea. I ell s'encarregarà internament de mirar quina és la classe, quin és el mètode, segons l'objecte que ha cridat, quin és el mètode adequat per calcular l'àrea. De polimorfismes n'hi ha de dos tipus. Pot ser per herència o sense herència. Per herència, com hem vist en l'exemple anterior, sobre la figura com a classe pare i les seves filles quadrat, cercle i triangle que han sobreescrit el mètode àrea. Aquest és l'exemple senzill on les classes filles modifiquen el mètode de la classe pare, en aquest cas àrea. També hi ha un altre tipus de polimorfisme que és sense herència. En sense herència, en Python, no cal que les dues classes tinguin una relació d'herència, és a dir, de pares a filles. Si dues classes comparteixen mètodes amb el mateix nom, poden funcionar com a polimòrfiques. Per exemple, aquí tenim un exemple de dues classes que és avió i drac. Què tenen en comú avió i drac? Doncs que les dues volen, però una no és pare i l'altra filla. No hi ha una relació d'herència, només tenen una relació polimòrfica, és a dir, comparteixen un mètode que és volar. I jo després puc fer la crida a les dues. Doncs fins aquí aquest vídeo introductori sobre l'herència i el polimorfisme en programació orientada a objectes. Moltes gràcies per ser-hi i ens veiem aviat.